Com deia, l'estat espanyol, eh, a nivell polític, institucional, però també judicial, és un estat en fallida, i vostès em poden preguntar eh, per què d'aquesta contundència, per què d'aquesta afirmació, bàsicament també en l'àmbit eh, judicial. Miri, el raper eh, Baitoni que es troba a l'exili, un exili obligat, fugint d'una eh, sentència que no respecta la llibertat d'expressió. Uh, la euroordre que avui el ministre català ha anunciat que s'aplicarà de manera immediata acabarà, com és eh, tradició, marca tradició de la casa, en no res. I la justícia, les justícies europees, alemana i belga, en les últimes eh, setmanes, en els últims dies, a la justícia espanyola li han dit a la justícia espanyola així no. Per tant, a tot aquest reguitzell de circumstàncies anòmales. I hem d'afegir avui també aquesta nova demostració de focs d'artifici, aquesta nova demostració de furgonetes, de policies, eh, repartides arreu del, del país, arreu de Catalunya, en una macrooperació eh, no només televisada, sinó prèviament anunciada. Hi ha mitjans que ahir pràcticament a aquesta hora ja tenien la informació que avui havien de tenir els satèl·lits i les connexions a punt. Eh, no només això, aquest matí el senyor Millo, delegat del govern espanyol a Catalunya, eh, a Can Ràdio, eh, a Catalunya Ràdio, doncs hi ha participat en una entrevista i fent el gallet, ha anunciat allò que ja sabíem que no hi ha separació de poders i ha anunciat també doncs, que avui hi haurien detencions a, a Catalunya. El que hauria de fer el senyor Millo, recordem una vegada més, no només és no participar d'aquesta demostració que ara descoberta de la no separació de poders en el conjunt de l'Estat, sinó el que hauria de fer mh, són dues coses una, eh, demanar perdó per la corrupció al seu partit, a la seva organització política criminal, sinó eh també demanar perdó per eh la presència de grups organitzats feixistes que acampen eh, a les seves anxes eh, arreu del país sense cap mena de limitació ni de control. A banda, també hi ha una altra circumstància que parla d'aquesta fallida i és quan eh, ens aixequem amb informacions eh difoses, eh falses, en aquest cas sobre la detenció d'un diputat que no ha estat detingut i que avui ha continuat la seva vida amb la normalitat que li ha permès veure's involucrat en una circumstància que no s'ha produït. Per tant, eh, aquest, aquest és una mica el panorama a aquesta hora. El panorama d'un dia que, insisteixo, 24 de maig de 2018 s'ha conegut la sentència de la Gürtel. Curiosament, també es va de posar en context just l'endemà que el Partit Popular aprovés els seus pressupostos generals de l'Estat, que vol dir que l'Estat es protegeix, l'Estat continua eh, autoprotegint-se, i també que el Partit Popular es protegís amb una aprovació dels pressupostos que difícilment, entenem que difícilment, haurien passat l'aprovació, eh, coneixedors com som de la voluntat transparent i neta del seu soci de govern de Ciutadans. Per tant, només que la sentència del cas Gürtel s'hagués conegut fa 24 hores, el Partit Popular M. Rajoy no hauria tingut l'aprovació dels pressupostos que se suposa que li donen un marge d'estabilitat. I em sembla que per part meva no voldria afegir res més. Potser, si volen insistir en el que els deia, que la condemna del cas Gürtel, senyores i senyors, ja té nom i cognoms, el nom partit, el cognom popular. Jo volia saber si veu alguna intencionalitat política en l'operació que hi ha hagut, bueno, que de fet està en marxa ara mateix a Catalunya. Bé, és realment una, ja ho he dit, és una cortina de fum, eh, els jutges que facin la feina que hagin de fer, només faltaria, però eh, tantes casualitats en el calendari doncs, eh, et fan no només pensar, sinó tenir aquestes alçades ja ens afeitem, doncs pensar eh, que és efectivament una operació, eh, una cortina de fum per intentar de fer mirar cap a una altra banda quan el que ha passat és eh, molt greu, perquè parlem, avui parlem ja de sentències fermes en el cas de la Gortel